Alternativa 3 té en marxa un programa de micromecenatge per continuar becant joves de comunitats rurals del Tumaladalia, al nord de Nicaragua. S'han proposat recaptar 3.000 euros com a mínim des d'ara i fins al 24 de desembre, tot i que esperen arribar als 8.000 euros per garantir 45 beques durant el 2014. També compten amb 4.000 euros que han estat aportats pels supermercats Bon Preu. Des de l'any 2009, Alternativa 3 i la cooperativa de productors de cafè de comerç just Ceco Cafén treballen plegats per formar joves de les comunitats rurals. Saqué el curso de operador y microcomputadora y estoy estudiando, acabo de sacar ahorita el técnico agropecuario y pienso seguir estudiando el siguiente año lo que es la ingeniería agrónoma. Y me parece que es un éxito y le damos gracias a Dios, a España, a los aportadores, a todos los que nos han ayudado, nos sentimos agradecidos. Y realmente para ellos es muy importante el poder rebre aquesta ajuda per estudiar perquè no tenen recursos. Són gent que a vegades tenen un dia per arribar al lloc d'estudi, al centre d'estudis, que representa un gasto molt elevat pels pares amb tot el que és transport, la manutenció, el material escolar i les matrícules d'aquests estudis. I la majoria dels casos sense aquesta beca no podrien estudiar. Fins ara havien comptat amb el finançament de l'Ajuntament de Terrassa, però en aquest 2013 no van poder presentar-se a la convocatòria perquè el projecte de construcció i adequació d'una aula d'informàtica estava a mitges. Els responsables expliquen que saber informàtica és bàsic per trobar una feina. Són els únics 10 ordinadors de tota la regió. Molts no podien seguir els estudis universitaris perquè no tenien ni coneixement ni accés a cap tipus d'ordinador i perquè després, a l'hora d'accedir a un lloc de feina, evidentment, avui per avui és molt important saber com s'utilitza un ordinador. Per suplir aquest impàs i aconseguir el finançament necessari, l'ONG ha llançat aquest micromecenatge a través del web lanzanos.com. L'aportació mínima és de 5 euros, la màxima de 200. Perquè ens trobem que hi ha uns mesos entre que puguem presentar un altre projecte a l'Ajuntament de Terrassa i que se'ns acaba el projecte, que no tenim finançament i tenim 45 becats que estan esperant que puguem donar-los una beca de nou i aquesta aula d'informàtica encara no és autosostenible, amb la qual cosa necessitem poder tenir ingressos per comprar algun ordinador més, pel manteniment de l'aula, la professora de l'aula d'informàtica i poder oferir aquesta educació gratuïta. En aquests anys, 296 nois i noies, homes i dones han tingut accés a l'ensenyament gràcies a les beques que aquestes dues entitats els hi han proporcionat. Han pogut estudiar secundària, estudis tècnics o universitaris. L'import els cobreix les despeses de transport, el material escolar i l'alimentació. Les seves vides han millorat i la comunitat també se'n beneficia perquè acaben compartint els seus coneixements amb els seus veïns. Joves que van estudiar agronomia i ara tenen les seves pròpies plantacions de cafè ecològic. Ja tenim joves que han estudiat administració i ara mateix estan portant a terme projectes amb l'Ajuntament de la zona. Vull dir que el projecte ja té els seus fruits avui per avui. Podemos ver a estos jóvenes becados que hoy ocupan cargos de dirección en su cooperativa, cargos de dirección en Ceco Cafén, cargos de dirección en el mismo municipio y vemos a jóvenes que a través de una beca hoy son líderes en su comunidad. Els noms de totes les persones que col·laborin en el projecte apareixeran en un mural dins de l'aula d'informàtica i rebran informació del desenvolupament del projecte i de les persones becades. Aquest 2014 esperen poder tenir connexió a internet i el 2015 una biblioteca. I a més, ells reben d'una manera molt gratificant el fet que gent que està tan lluny d'ells pensi en ells i els ajudi d'alguna manera. Una altra manera de col·laborar amb el desenvolupament de països com Nicaragua és comprant productes de comerç just. El comerç just és una manera directa de comprar un producte que a part que serà molt bo per tu perquè no tindrà ni químics ni pesticides i serà de molta qualitat,
serà bo pel medi ambient i a més serà bo pel productor i la productora al sud, que haurà rebut un preu just pel seu producte i es podrà desenvolupar de manera autosuficient. El programa de beques neix arran d'un diagnòstic realitzat sobre els nivells educatius de la zona. El resultat indicava que el 60% de la població tenia un nivell de segon grau de primària i que el 40% restant no sabia ni llegir ni escriure. Nicaragua és el segon país més pobre de Llatinoamèrica i un dels que té un major índex d'inseguretat alimentària. El 46,2% de la població viu en condicions de pobresa i l'11,2% viu en pobresa extrema, un percentatge que s'incrementa a les zones rurals.